Recolzem aquesta moció i la fem així també nostra, ja que defensa un model de protagonisme de les administracions públiques, de les administracions locals, a la transició energètica i un nou model que debilita l'actual oligopoli. Un model per a la sostenibilitat econòmica i ambiental. Un model també per a la gestió democràtica no basada en el lucre, sinó en l'entendre l'energia com un dret. Com a ciutat tenim clar el compromís amb aquests principis, atenent a la pobresa energètica, acompanyant a les famílies vulnerables a l'hora de defensar els seus drets davant de les comercialitzadores, també acompanyant el comerç i la indústria, amb el grup de compra i l'assessorament energètic. Ahir mateix presentàvem la segona fase del consum autocompartit a polígons industrials, pioner a l'Estat i que volem estendre a tota la ciutat. Tot plegat són models propers a la gestió local de l'energia. S'ha fet un posicionament de ciutat en el recent procés obert de consulta pública prèvia a la regulació jurídica de les comunitats locals d'energia. Com a ciutat hem reforçat aquest dret a produir, emmagatzemar, distribuir i comercialitzar l'energia per qualsevol productor, sigui gran o petit. Per tant, formar part de la MEP és un procés natural. Ja fa temps que formem part dels grups de discussió informals d'aquesta MEP, que estem en contacte amb ells. Ara formalitzarem, tal com demana la moció, la nostra entrada com a membre de l'Associació de Municipis per l'Energia Pública, i aquesta entrada no suposarà res en relació a decisions immediates, sinó que empoderarà la ciutat i la farà formar part de grups de discussió col·lectiva. Per tant, qualsevol decisió present o futura en relació al subministre d'energia vindrà regida pels principis no ideològics, sinó de l'eficiència energètica, de la sostenibilitat econòmica i ambiental. És per tot això que donem suport a aquesta moció.